compagno, navi repubblicà, amb molta prudència, a vegades deia coses, però era sobretot un tarannà. Sí, era un avi preciós. I dels teus avis? No, jo només en vaig conèixer un dels quatre, un àvia. Una àvia. O sigui que La no mare era... de la No meva era... mare, però... No, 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 res a veure, res a No veure. era Era el un avi d'un... sisè. Era... No, no, era un avi d'un company, avi Sí. sisè, que jo sempre... he tingut la sort sempre de que m'ha agradat molt estar amb la gent gran, o sigui, encara estic molt bé amb mi mateix. I l'avi sisè, el portava a pescar, jo li feia cas, per dir-ho d'alguna manera. Jo era un nano de 15, 16, 17 anys i, clar, el fet de que jo digués anem a pescar al riu, em fotia un rotllo i deia que l'escoltava, Sí. doncs sempre ha sigut això. La tata també, sempre ha sigut això. Vagi que el llibre que m'estàs parlant, veuràs que en l'epíleg, que Sí, ja. parlo de senyores molt velles Sí, que ho m'han recordo. estimat molt i que jo he estimat apassionadament. Sí, ho sé, ho sé. El sol esperava i els carros veien passar. Siset, que no veus l'estaca on estem tots lligats. Si no podem desfer-se, mai no podrem caminar. Si es girem, se'n van escorxar i quan la força se me'n va ella és més ampla i més gran. Ben cert sé que està podrida, però és que Siset costa tant que cops la força m'oblida, torna'm a dir el teu ja no diu res, mal vent que se'l van portar. Ell qui sap cap a quin indret i jo a sota el portal. I quan passen els nous bailets estiro el coll per cantar el darrer cant de Siset, darrer que em va ensenyar. Si els tots ella veurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, tomba, tomba ben portada deu ser ja.
Escolta'm una cosa, i dels poetes, diguem, dels que has agafat poemes per posar-hi música i per cantar-los i tal, en Salvat Papasseit, en Màrius Torres, en Cavafis, etc., en Martín Pol, per què els has triat? Per causes molt diverses, per tant. O sigui, ni uns per musicalitat. L'exemple claríssim és el Segarra, les Vinyes Verdes. O sigui, jo sempre he considerat que les Vinyes Verdes, la música ja hi ha dins, jo només l'he copiat i ja està. D'altres, per la manera d'expressar, per exemple, Corren les nostres ànimes, com barris paral·lels de la cançó Mà Alta de Màrius Torres, no sé per què en algun moment de la meva vida em semblava que això també era la meva vida. I la vaig musicar per això. Després, en canvi, La casa que vull va ser un divertiment, que vaig llegir el poema en un moment que m'estava construint la casa. O sigui que el Papasseit té que poemes molt més bons i molt preciosos. I de fet, segurament, el que per ell devia ser un exercici per fer quatre coses petites. Ja. I després hi ha coses com el Cavafis, que... quan en Biel Mesquida, escriptor mallorquí d'immens talent, me'l va ensenyar, em va interessar molt els poemes d'amor, però quan vaig llegir Ítaca, vaig pensar que aquella filosofia que ell feia servir per una mena de realització personal, diria jo, que tal com estàvem nosaltres a casa nostra es podia col·lectivitzar i que el viatge d'Àgata també podia ser d'un país, no? I això és el que em va permetre després fer una bajanada que és continuar el poema. O sigui, quan acabes viatge d'Àgata i després comença més lluny, endavant més lluny, doncs, jo trobo que és un excés d'atreviment. Però una vegada vaig acceptar de manipular la lletra del Cavafis per col·lectivitzar-la, em semblava que no es podia acabar d'aquella manera i vaig construir més llum, un bon viatge pels carrers. El Martí Pol és totalment diferent. Jo havia... Com us vau conèixer amb en Martí Pol? No, per necessitat meva de musicar un poema seu que és un poema transcendent, no es pot dir d'una altra manera, que és l'Ara mateix. Sí. L'Ara mateix, que avui en dia, que ara mateix també és Ara mateix, que és importantíssim, ja en els anys 80, quan jo el treu, a mi m'impressiona. Jo me'n recordo que el vaig llegir en un avió a París i quan arribo a casa em surto i mira què acaba de descobrir, i dic que he decidit musicar-lo, i en fotràs em diu que hi vull ser-hi, i per això va ser una prometença que ens van fer. I quan torno a Catalunya, vaig a veure el Martí Pol per demanar-li permís, i ens coneixem molt lleugerament en aquell moment. L'amistat arriba més tard, potser 4 o 5 anys més tard, no sé quants exactament, que per primera vegada ve a casa meva amb la seva nova muller, la Montserrat Sans, sí. I serrem. I ens fem amics, i jo diria que ens enamorem, perquè va ser una mena d'amistat fugosa. Teníem circumstàncies privades que feien que les nostres ànimes, les nostres maneres de ser, conjuminaven molt, a mi m'havien declarat un mal home que segons tots els criteris mèdics en tenia de morir, sí. Ell vivia amb una cama aquí, l'altre a l'altre món, uh-huh. I això ens va donar una complicitat fantàstica i una manera d'estimar-nos totalment sincera. O sigui, jo pensava que vivia els meus últims mesos, ell també, i vam decidir ser amics i va ser fantàstic. Mai vam preveure que aquella amistat els primers dies, després va ser sí. Clar, però els primers dies no vam parlar mai de treballar junts, etcètera. Només un dia
que jo li vaig dir... El meu problema sempre és que composo les músiques i després posar les lletres em costa tant que és un esforç que em dura mesos. I però, ostres, no ho sé, ho fas molt bé, aquests d'en Premi Hotel, suposo. I diu, escolta, diu, a mi, que sempre... Ell havia volgut ser cantant, eh? Sí. Ell té un registre en casseta. Alguns poemes que havia fet, Riu Amunt, i uns altres poemes. I ell em diu, ostres, mira, veus, jo en canvi soc un cantant frustrat, i li prenia el pèl i li deia que menys mal, perquè si no ho hauríem perdut el més gran poeta del segle XX. I diu, escolta, per què no fem un joc? Tu me fas la música i jo te poso la lletra als amunt. I a mi va ser, clar, que Miquel Martí Pol, que també els llibres del mar i les primeres edicions de quan era estudiant me digués això, va semblar un privilegi meravellós. Em va imposar unes condicions que tenia de demanar jo. Sí, tenia de demanar jo. Perquè jo era qui les defensaria davant del públic. Que les idees havien de ser meves i que els guions havien de ser meus. Bé, d'acord, ja està. I jo li feia monstres, o sigui, com ho diria, li feia models, alguns després es van fer servir, però aquests models també li servien per entendre els accents i la mètrica de la música, també, evidentment, i van començar... Jo tinc un llibre que es diu Estimat Miquel, que parla d'això. Sí. Vam escriure uns 200 o 300 fans o 400, no sé, molts fans, per poder treballar junts, perquè, clar, jo vivia als escenaris, jo vivia en la cadira de rodes, i això dificultava molt. I en aquest llibre explico més o menys aquestes vivències que ens varen mantenir uns anys, no sé, frec a frec, va ser un gran privilegi. O sigui que les circumstàncies són molt diverses segons cada problema. Ja. Escolta'm, i la lluita aquesta, diguem-ho, l'enfermetat i la lluita contra l'enfermetat, per dir-ho així, com va ser? No sé, jo em temo que vaig fer dues coses que em van afavorir. Primer m'ho vaig prendre amb alegria. Sí, que quan m'ho diuen no caic en tristesa, sinó que dic, ostres, doncs me van dir un any i mig, concretament, i doncs, hòstia, ho he d'aprofitar. No recordo que vaig posar el llit a la finestra, perquè no pogués veure. I després, com que em van dir que no hi havia cap tractament possible, en aquell temps no hi havia la immunoteràpia, que sembla que ara l'estan provant, però amb el melanoma, quan és avançant, no hi ha ni radioteràpia ni quimioteràpia que serveixi, almenys... fins ara era així, i aleshores el dia que no hi havia tractament, l'únic que vaig fer va ser anar a una dietista que jo coneixia i que m'enfiava molt. I realment vaig fer un règim de dieta fortíssim, però fortíssim, però que al cap de 15 dies ja em trobava com un roure. I era tan feliç de sentir-me tan bé que vaig poder continuar cantant i vivint tranquil·lament. I suposo que el fet de prendre-m'ho positivament i al mateix temps fer una